paraules polisèmiques, homònimes i homòfones. Una paraula és polisèmica quan té més d'un significat. Aquests mantenen entre si una relació que pot tenir a veure amb la forma, la funció, l'ús, etc. Les paraules homònimes són aquelles que s'escriuen igual, però que tenen significats diferents i no tenen cap relació entre elles. Per exemple, capital. El capital referit a diners, la capital referit a una ciutat. Acostumen a tenir entrades diferents al diccionari. Els mots homòfons són aquells que es pronuncien igual, però que s'escriuen diferent i no signifiquen el mateix. Sovint presenten dubtes en l'escriptura i per això cal parar atenció al seu significat i al context en què apareixen, perquè és el que permet distingir-los. Atenció, atenció, la lliçó final comença. Paraules polisèmiques, una mateixa arrel. Homònimes s'escriuen igual, sentit diferent. Homòfones sona igual, quina coincidència. Paraules campiones sense parar. La gramàtica ens ajuda a gaudir i a jugar. Paraules campiones sense parar. La gramàtica ens ajuda a gaudir i a jugar. La píndola